La Casa Beethoven és una botiga dedicada a la venda de partitures, gairebé en la seva exclusivitat, des del 1880. En aquells temps hi havia moltes botigues de música, de partitures, perquè era una eina bàsica per a les famílies, per tenir música a casa. Evidentment, quan no hi havia gravació, te l'havies de fer. Era el moment que tothom intentava, qui podia, tenir algun instrument a casa i fer-lo anar. La botiga ha sabut sobreviure al pas del temps. Hem tingut moments crítics, les guerres, canvis tecnològics que han fet mal, evidentment. Però encara, per sort, avui encara podem estar aquí, no? En aquests moments de crisi global, crisi econòmica de tothom i de canvis tecnològics, estem fent un esforç per sobreviure i tirar endavant. És una empresa familiar, això també ajuda molt a que aquesta mena d'empreses tan singulars puguem funcionar i esperem que sigui durant molts anys. Estem a la Rambla, com sabeu, estem a la Rambla 97, tocant al Mercat de la Boqueria, és un lloc emblemàtic, un carrer especial, i com es pot suposar, la nostra clientela és d'arreu del món. Malgrat tot, sempre hem tingut els clients clàssics del barri, dels mestres de música, que abans hi havia més, i el Conservatori del Liceu. Però hem tingut clients més anomenats, no? Ha passat per aquí el Serrat, el Lluís Llach, el Montserrat Cavaller, Barenboim i molts altres, no? Paco Ibáñez, la Núria Feliu, Marina Rossell. Ara a la botiga ens dediquem bàsicament a les partitures, també comencem a tenir i tindrem forces més instruments i gravacions. I els dissabtes, cada dissabte, tenim aquí una reunió una mica particular, perquè des de fa molts anys es troben uns amics i aquí es fa música de manera molt espontània i natural, entre tots. Es canta, es toca el piano, sempre en aquest entorn petit, al voltant on estic jo ara.